el Barça. I fins aquí aquest especial Tricampions. Esperem que hagueu disfrutat veient-lo tant com nosaltres preparant-lo. Us deixem amb l'emoció a flor de pell, amb les millors imatges d'un mes de maig irrepetible per a la història del Barça. Fins la pròxima! Vaig tornar a néixer a Stamford Bridge, miracle d'Iniesta el 92, i a Roma hem lluitat com gladiadors. Des del sofà i bavejant, la pell de gallina i el cor bategant, m'adono que tots junts hem fet història. Soc del Barça. Siamo fuori.